CQ de X, eso es Barcelona, Cataluña, España, el noroeste, CQ de X, breiko, breiko. Hola, bon dia. El que heu sentit als aficionats o radioaficionats dels anys 92, 93, sabran el que estic parlant i el que estic dient. Coneixeu això? Això és una emissora, és un mic, es deia mic. Amb això passàvem llargues hores sentats a la cadira, modulant a la banda de 27, fent pues, xerrades populars, el que és avui en dia, pues, reunir-se i xerrar a persones, no? Abans no havien whatsapps, no havien internets, no havia res d'això i tots treballàvem amb això, amb emissores de 27 MHz. Era molt divertit. I una cosa que vull explicar que fèiem és la caceria del zorro. Vosaltres no, segurament no sabeu ni el que és, però ho vull compartir amb altres. ¿Vale? És enyorança, aquí és on arriba una miqueta allò, l'espineta que ja tens clavada, que t'agradaria tornar a passar per aquesta època, perquè ho passàvem superbé, i us animo a tots que us torneu radioaficionats, aneu al Ministeri de Comunicacions, us doneu d'alta com Eco Charlie, Eco Charlie Bravo. Avui és gratuït, abans tenies que renovar la llicència cada 10 anys o cada 5 anys, no me'n recordo. Però bueno, amb el Mike, això es diu Mike, passàvem un gran moment, no? Després cada un pues, tenia la seva antena, per exemple, havia la Sirio 1200, la Santiago 1200, la Sirio, havien les antenes ballarines, havien les direccionals, havien les emissores de base, havien els walkies de 27, els walkies de 2 metres, bueno, era un extens treball molt laboriós i de molta comunicació, cosa que avui en dia falta, no? I el que més m'agradava és el que he dit abans, la caceria del zorro, no? Us diria, hòstia, aneu a cazar els zorros? No, no, que no s'espanti d'un animalista, eh? I simplement el zorro era un radioaficionat en el qual es quedaven, per a mi, 10, 15, 20 persones amb el cotxe i aleshores, pues, un d'ells, el que es decidís, s'amagava. Se li donava al millor 15 minuts d'avantatge perquè s'amagués i una vegada amagat pues deia el següent, no? Atentos, atentos cazadores, el zorro está escondido, vamos a por él. I anava fent modulacions cada 10 minuts, cada 5 minuts, donar alguna pista i a través del Santiago i el radi, que són les dues mesures de l'emissora, el Santiago és diguéssim la força que t'arriba la modulació i el radi és la distància, a través de tots aquests indicadors, que eren dos indicadors, et sortia pues, més o menys on podia estar aquesta persona amagada, no? Entre la caceria hi havia diverses coses, no? Moltes, hi havia, per exemple, les antenes, no? Normalment començaves a lo millor amb una Santiago 1200, que era una antena quasi de 2 metres, ¿vale? Amb una bobina supergran. I una vegada anaves provant i, per exemple, pues, deies, hòstia, pues el zorro està a Santiago 9, no? Hòstia, pues el tenim molt a prop, vinga, canviem d'antena, no? Pues agafaves un goniòmetre, no? Normalment anaves en parella amb el conductor i el copiloto, no? I el copiloto anava amb un goniòmetre, que no era més que una antena rodona, com la de la tele antigues, amb el cable d'antena connectat a l'emissora, i anaves girant així, i el que feia és, pues col·locar-te, no? I on agafava la senyal, pues allà anaves amb el cotxe, no? Podies tardar hores a trobar el zorro, fins que el trobava, sabent, sempre es trobava. I bueno, i aquest era el joc que jugàvem, no? Nosaltres jugàvem molt a un lluïc, ens amagàvem, jo per exemple, quedàvem tots a baix on havia Miramar, a Televisió Espanyola, antigament, i a lo millor el zorro, a lo millor s'amagava pues, a les fonts d'un lluïc, o s'amagava, jo què sé, per dir alguna cosa, pues, s'amagava pues, a dalt a l'estadi, o a aquest lloc de Montjuïc, no? I es tractava, o de la ciutat, perquè es podia fer a tota la ciutat, però només ho feia mai a Montjuïc, a recinte tancat, que estava, sabem, de nit no havia cotxes i tal, i ho fèiem, no? I, bueno, es podia amagar i a través de la senyal era buscar aquesta persona, aquest cotxe, aquests dos ocupants d'aquest cotxe, per seguir-lo i trobar-los, I aquest era un joc que jugàvem i, bueno, a part d'això, pues, havien també, molt graciós, no? Quan volies donar un petó amb algú, doncs un 88, quan hi ha paraules malsonants també tenien altre nom, tots treballàvem amb el Código Q, Alfa Bravo, Charlie Bravo, o sea, Eco, bueno, tot el que és l'alfabètic fonètic,
Bueno, i molt, era molt divertit. També col·laborava molt als aficionats amb accidents. O sigui, no era només diversió, també col·laborava molt amb la policia, amb la Guàrdia Urbana, amb els bombers. Quan hi havia un accident, comunicàvem, dèiem i fèiem. I, bueno, i després hi havia les QSLs i les DX que fèiem on arribàvem més lluny, per exemple. I llavors t'enviaves una espècie de carta en la qual, per exemple, una persona de Tenerife es contactat amb ell, el que feia era enviar-te un certificat conforme havia fet aquesta connexió en Tenerife o en Alemanya, o havia un codi internacional, i clar, qui més QSL tingués, molt més aficionat era. Jo saludo, jo era el rei de l'asfalto, ho sapigueu. Però bueno, una miqueta més, una cosa més que sapigueu. I ojalà, ojalà el 27 MHz, que és una banda urbana, torni amb força i tornem a divertir-nos a tots com ho fèiem abans, sense la necessitat de tantes tonteries. És jugar a l'escondite amb una emissora, però molt més divertit. Us ho recomano. Gràcies. Bueno.